L'Andratx ha tornat al camí de la victòria i ho ha fet per la porta gran. 0-4 ha guanyat aquesta jornada en la capellera contra el Manacor. Tots els gols els marquen al segon temps. Diego Martínez avança els andritxols al minut 56. El segon, Adri Garrido completa una obra d'art. Arrencada des de la banda, es desfà de dos jugadors i supera Xavi Ginart amb un xut ajustat al pal. El davanter repeteix en el tercer. Al 77, Garrido posa la directa i bat per baix Ginart amb una rematada creuada. La golejada la tanca Marc Esteve al minut 87. L'Andratx és líder en solitari amb 34 punts. Segon amb 31 és el Santanyí. Derrota del conjunt de Tato 0-2 contra el Llocetense. James marca el primer per als de Nico López al 18. El mateix jugador pot fer el segon amb aquest xut, però Toni Dols treu una bona mà. James no rendeix i continua insistint. Al 69, l'extrem es desfà del defensa i marca el seu doble particular. El partit acaba amb l'expulsió del tècnic del Santanyí al minut 90. El Poblense escala una posició i ja és tercer classificat. Els dos de Troia empataren a 0 contra el Platges de Calvià, que és sisè a la taula. Un duel en què els dos equips poden endur-se l'enfrontament. El pal i els porters eviten que es mogui el marcador. La penya independent cau fins a la quarta plaça després de perdre per la mínima 0-1 contra el Constància. L'únic gol del partit arriba al 39. Dori Julián aprofita una mala sortida del porter per marcar a plaer. Aquesta jornada 16 també ens deixa el Binissalem 2, Sant Jordi 2, el Solla 1, Mercadal 2, el Collerense 1, Penya Sant Jordi 0 i el Portmany 2, Inter Manacor 1.